Parlem dels Feréstecs, per això, ara. Ara parlem dels Feréstecs, de l'altra estrena d'ahir, bueno, de la reestrena d'ahir, que m'imagino que devíeu triomfar. Crec que ho teniu gairebé tot venut per aquest mes. Em sembla que sí, que està bastant venut. Sí, que qui no tingui entrades, que s'espavili. No, quina sort, no? Començar l'obra ja amb aquesta tranquil·litat, sabent que l'única cosa que pot passar és que ho allargueu. No es podrà allargar. Acaba l'1 de juny, 4 setmanetes. D'acord. Té un sabor diferent una estrena d'una reposició que quan és una estrena de primera vegada? Té el sabor de que saps que ja funciona, que agradarà molt, que hi ha una bona connexió amb el públic, i llavors et dona aquesta tranquil·litat i que les maquinàries, mai tan ben dit, tant les del giratori com les nostres, doncs estan ben engraçades, també. Estan ben engraçades, no fallaran aquesta vegada? No, aquesta vegada no. Però jo vaig tenir la sort de poder-ho veure... Per què ho dius, aquesta vegada? Perquè quan es va estrenar es va espatllar de seguida. Sí. És que és explica molt això de les espectacular. maquinàries per als espectadors que no hagin anat a veure Feréstecs. La màquina, vols dir? No, és la gra on està asseguts els espectadors, que gira i va voltant. És a dir, que en comptes de frontal, doncs la gra va voltant. I és realment emocionant, perquè en poques vegades s'ha pogut viure això. Teniu reacció de la gent quan volta? Sí. Home, la gent que no ho sap, no. Per això de vegades volem que sigui una miqueta sorpresa. Però igualment és tan excepcional. Quan arrenca la primera vegada. Normalment estàs a la platea, se sent els homes... Perquè clar, la cosa és que una mica porta aventura. Algun canvi heu introduït o és tal com la vam veure? No, el mateix que la vam veure. La mateixa obra, sí. Sempre m'imagino, per exemple, tu que després de fer Feréstecs vas fer el crèdit, que ha de ser complicat per un actor que ha tingut un altre text entremig, tornar a recuperar aquell. Costa gaire? No, queda alguna cosa aquí dintre emmagatzemada i torna altra vegada. Ja la memòria tant del cos com la mateixa memòria surt una altra vegada tot plegat. Home, tu imagina, perquè la Laura estava amb el maquillatge i em començava a parlar en mallorquí. No tant. Laura. M'has escapat una paraula. Se t'ha escapat una paraula que... Expliquem qui és qui en aquesta obra i també l'argument. Expliqueu-nos una mica el paper que hi feu. Laura, vinga. Laura, explica. A veure, aquesta és la història d'uns homes i unes dones, d'uns matrimonis. Ells són especialment patriarcals, feréstecs, sorruts, molt tancats, uns homes molt reaccionaris que pacten un matrimoni en secret, un matrimoni dels dos joves, i pretenen que ningú s'assabenti, ni tan sols ells mateixos, ni tan sols els protagonistes. I llavors les dones, que representen tot el contrari, representen el que representa la Primera República, no? El progressisme, no sé, la llibertat, doncs aquestes dones no hi estan gens d'acord, i hi ha una, que és la més avançada, no? La més feminista, com ho era Goldoni, realment, que aconsegueix que els hi surti tot molt malament, en aquests feréstecs. Aquest és tu. Sí. I per aquest personatge es van portar un premi Butaca, crec que millor actriu, no? Teniu 5 dels Butaca de l'any passat. Goldoni i Maribó són coetans, són contemporanis, no? Crec. Sí. Vull dir que estem parlant de... De fet, la temàtica, hi ha un cert paral·lelisme, no? Aquests casoris de joves que es fan presents. Però són ben diferents les propostes. No té res a veure. Molt clàssica el que estem veient al Teatre Nacional, i vosaltres també és clàssic, però com amb una altra volta, no? Clar, nosaltres més a prop de la comèdia de l'art, una mica, entre la comèdia de l'art i el personatge, entre la màscara i el personatge. És un lloc molt bonic per interpretar. Escolta, no deu ser fàcil la coincidència de tots els actors que cada un després, entremig, ha tingut els seus projectes a l'hora de fer la reposició, de dir, tornem a fer l'obra, no? Es va pactar i es va encaixar abans que acabéssim ja de representar-la just l'any passat. Clar, i llavors ja teníeu per agenda... Exacte. I Bosch, per un actor, què suposa ser l'home que ha provocat l'hèrnia de l'Anna García Melero? Que la tinc curada. Ja està curada. Per sort, per això t'he tornat a convidar. He deixat passar un temps. Ho has posat al currículum, ho explica? No, ara tindré l'hèrnia i tindré l'estrès. Però per què? Però m'has vist estressada? T'ha imitat molt bé abans, o no? És una mica estressada, una miqueta. Home, perquè, a veure, tinc un temps just, vaig al lavabo, torno, us he de saludar tots, he de deixar... L'havies vist, eh? Sí, ja, no, estava esperant i vist que passava. Bon dia, ding, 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 ding. Va, escolta, ara deixem de parlar de les meves neures, i parlem d'altres neures que es posen de manifest en l'obra de Pols. Altres neures i altres pors. Expliquem una mica pels espectadors que no l'hagin vist. Vosaltres, Jordi i Laura, anireu a treballar en una sala amb 50 butaques? Oh, i tant. Clar que sí. Per què? Depèn del text. Si és un text bo,
i més ara que mare meva hem tingut la sort de poder fer televisió o poder fer una obra amb un sou potser una miqueta més alt, doncs naturalment. Doncs de seguida parlem d'aquestes dues generacions del món del teatre, del que està passant en el món del teatre també a nivell de teatres que s'omplen, altres que costen més d'omplir i del futur del teatre. Però això serà d'aquí a 2 minuts. Fins ara. Teatres que s'omplen, que no s'omplen, comentàvem abans el vertigen que deu provocar per un actor. No sé si us heu trobat alguna vegada d'estrenar una obra i veure que allò que no acaba de tirar i que no acabes d'omplir ni la meitat de l'escenari. Jordi va dient que sí amb... Sí, home, i tant, que ens hi hem trobat tots plegats, sí. Mare de Déu! I la sensació que tens en aquell moment per la feina que s'està fent, per tot el treball de memorització, els covers, per exemple. Estic pensant en tu, que veu coincidir vosaltres dos en una ocasió que tu feies de cover. Expliquem una mica el paper. Fa uns 5 anyets. 6 anys, De cover de què? A Carta d'una desconeguda. Carta d'una desconeguda? Que dirigia el Fernando Bernués. Com vol dir? Perquè es posava malalta l'actriu i fer-ho tu? En principi no podia anar-hi, llavors jo vaig fer de cover els primers assajos, després ja es va reincorporar. I ens va deixar perquè s'anava a fer un Erasmus a Londres, oi? Sí. I com vosaltres treballeu amb aquesta gent tan jove, els veieu a venir? És a dir, veieu que despuntaran, que estaran... Sí, ja es veu, sí. Tu, Laura, havies coincidit amb el Llàtzer, no? Jo he coincidit amb el Llàtzer, ell feia d'ajudant de direcció als Petits Crims Conjugals, amb en Xico Masó, i ell era un noi molt callat, ho feia tot molt bé, i de tant en tant vaig dir, veure aquest noi que no diu res. Sí, un dia molt així, m'has dit, algun dia et sentiré la veu. Ai, que bo! Sí. Jo, òbviament, vaig callar més encara. No, llavors li vaig dir, què fas tu normalment? I va dir, escric. I ja veus. I escriu amb èxit, i aquests dies a la Sala Flyhard és un exemple d'això que estem comentant. La Pols i, d'altra banda, al Teatre Lliure, els Feréstecs. I de dues incorporacions a la cartellera a una obra de la qual queden ja pocs dies per poder-la anar a veure. L'Orfe del Clan del Zao. Esplèndida també, en aquest cas, el Romea. I exacte, i crec que ja no deu haver-hi cap entrada per anar-la a veure, és a dir, que qui no en tingui, que miri, a veure si encara en queda alguna. És el Romea, l'Orfe del Clan del Zao. Volíem veure el Manrique, el Julio Manrique. Recordeu que va tenir una mica d'accident amb unes canyes que van trencant. I tant. No el vam trobar perquè està superbé, no es va poder atendre aquell dia, però sí que vam trobar qui fa música allà en directe. I això també ens agrada molt, que al teatre hi hagi música en directe. Hi ha el Joan Carriga de la Trova Kung Fu, que s'ha encarregat de posar-hi la seva proposta en directe, i d'ell vam anar a visitar el seu camarí. Doncs escolta, de seguida entrem en aquest camerino, però deixa'm acomiadar a tots els actors que ja ens acompanyen avui aquí als matins. Gràcies. Molts èxits. Molts èxits. Podeu girar-la per molt de temps. Doncs veiem aquest camerino i entrem. Som-hi.